La prosa de Lorca en defensa de la dona. El grup cultural Amposti i Lorquiana es representaran tres obres del poeta el diumenge 8 de març en el marc del Dia Internacional de la Dona, un homenatge a l'univers femení de Lorca, un poeta que va donar veu als problemes de les dones de principis del segle XX. Lorca era un gran defensor de la mujer, un gran conocedor de la psicología y del alma femenina, y lo plasma en su obra, en estos personajes que he citado antes. Entonces son personajes que aman la libertad, que defienden la libertad, que se posicionan ante la sociedad, ante el machismo de la época, por desgracia hoy también tan presente, y les da voz y les da la palabra para que ellas se expresen. Set lorquianes recitaran fragments de les obres Germa, una història que representa la recerca de la maternitat com a cànon de la societat en la vida rural. Mariana Pineda, una obra que descriu la condemna a mort d'una dona que defensa els seus ideals. I Doña Rosita la soltera, la vida d'una dona provinciana que envelleix soltera esperant la tornada d'un novio al qui va prometre fidelitat. Citar Lorca sempre és algo que se sent, perquè si no, no ho pots fer. Llavors, les dones de Lorca, l'univers femení de Lorca és molt polièdric i, bueno, en realitat el que volem manifestar també és aquest apropament que té Lorca a les dones i aquesta sensibilitat que té pel món femení. I és una bona ocasió, el Dia de la Dona, per a poder mostrar això que t'estic comentant. A les 12 del migdia a la plaça del Mercat d'Amposta el diumenge serà el recital músic poètic Lorca en femení, una reivindicació cultural en clau de dona. Però tu has de venir, amor, mi niño, porque el agua da sal, la tierra fruta, y nuestro vientre guarda tiernos hijos, como la nube lleva dulce lluvia.